Bon dia, bailets i bailetes, subscriptors i subscriptores, Frodo Bombón. Bé, en el vídeo d'avui anem a fer la segona part del repte de la Sílvia, que encara tenim aquí molta Sílvia que crec que no acabarem ni en la segona part. Bueno, avui farem preguntetes totalment diferents. Espero que us hagi agradat molt el primer vídeo. Jo encara no l'he vist perquè ho gravem seguit. I bueno, comencem per la primera pregunta. ¿Cuál de estas profesiones forman parte del sector primario? ¿Zapatero, taxista, agricultor o obrero? Boti. Agricultor. Muy bien. Ay, Dani, tradueixes, tío. No. Esta la voy a hacer en catalán, ¿vale? Per on surt el sol? Per l'est. Sí, molt bé. Ja t'has pensat en una resposta ja? En primer lloc, tio. Següent pregunta. Quin oceà és més gran? L'Índic, el Pacífic, l'Atlàntic o l'Antàrtic? Joan. Sí. Ja ni menys. Que no ha dit si sí o no. Com es fa el moviment que fa el cor? Com? Com? Eres el teu cor és un tambor. Com es diu el moviment que fa el cor? El pum-pum. Menys. Segons el meu pare, no. El moviment que fa el cor. Sí. El mateix. Molt bé. Joder! Déu, que és complicat. Arriba als decicles. Un gall posa un ou dalt del terrat. Per on cau l'ou? No, el gall no posa nou. Ho he aixecat la mà al Santi. I aixecar la mà. No. Ara la dic jo, un gall no posa ous. Això ho tallo. Quin idioma parlen els de Perú? Peruano. Per què coi m'estic veient? Mates, això són mates, Geometría. Un triángulo equilátero, ¿cuántos lados tiene iguales? Tots. Santi. Però què t'ha de dir avui, Noti? Molt bé. Tu tens pipeta? No en tens. Aquest se fot hasta la cosa, sembla un conill. Un playboy d'aquells. Perquè sí, Aquí li faig a no veure. per què es va fer famós Cristóbal Colom? Santi. Per redescobrir Amèrica. Molt bé. No la va descobrir, van arribar els vikings abans. Mira tot el S'ha pixat. Cabrón, s'ha pixat. Vinga, següent pregunta. Ja? Següent pregunta, no, padre. Quin gust falta? Ja el salat, el dolç, l'amarg, l'àcid i... El salat. Si he sigut el primer. M'ha mirat a mi, ho has Si he sigut el primer, és un normal, que he dit. Joan, et toca. Però que és igual que el salat l'ha dit. Ah, doncs ni puta idea, no hem... Joan. A veure, jo te'l repasso, val? Amarg, dolç, àcid, salat... Falta un. El cinquè, val? Tu, Sergi. Picant. El picant no és un gust. No, no és un gust. No és un gust. Merda. Menja per consolació. Dolç, salat, amarg, àcid... Me'l sabia, Són 4. No, són 5. Són 5. Són 4. Torno a parar. Puto dibuixet de la llengua allí. 1, 2, 3, 4 i el dormir. Torna a aparèixer, segona part. Es diu umami. Umami, sí. Me cago en la puta, és veritat. I no existeix això. Que sí que existeix, sí que I a què té gust, això? Sí que és el gust de l'umami. És de la carn, o així. No, l'umami és el gust que et fa perfecte. tofu o coses així. Vaya Sí. puta merda, jo no Increïble, menjo increïble. Em preneu amb Frodo Bombón, impressionant. Això és un insalaic, Quants plecs es pot donar a un dinar 4? Que ho he fet jo. Te puc dir hasta quantes vegades si es pogués plegar un poli d'INA 4 si
sigui, si pogués allargar Sí, va. fins infinit fins la lluna. I t'ho sé dir. Si doblegues un foli 64 vegades, arribaria a la lluna. Si fos possible, arriba a la lluna. Dic jo que ho he fet abans. Quantes vegades és el màxim? El màxim són 7. Me cago en Déu, no podia haver començat per aquí. Dona igual, No us tio. jugueu com aquest xiquet. No, càmera, senta't i grava. Me sembla Quin que no acabarem, continent és el més poblat? Digues? Santi. Diria l'Àfrica, però tu estàs molt endat. No, jo no ho tenia. Això no ho torressin, hashtag no ho torressin. Foti. Ah, sí. Molt bé. Mama. Quin mes de l'any pot tindre 28 dies? Febrer. Molt bé. Vale. Tinc ganes, ¿Cuántas unidades hay en 2 docenas? 24. Que cabrón, aprieta por treure la Sílvia. On l'alfa? La tens tallada ja, cabrón. En quin equip juga Andrés Iniesta? Amb un japonès. No sé com se pronuncia. El què? Repeat, please. Que en quin equip juga Andrés Iniesta? Ara mateix. Amb un xino. Amònia. Ja està. Menjo. No, mentira. ¿Quién escribió? Escribió. Venga, ven. Don Quijote de la Mancha. Miguel de Cervantes. ¿Y dónde se firmó el Tratado de Versalles? De la página. Hòstia, quin padre és entonces. Tu ves menjant, jo vaig menjant. Ve. Ah, pues sí. Bueno, pues depèn de pel que les preguntes. No, i tu fes les comenteu. preguntes. Cago la puta. Joder, quina merda. ¿Cómo se llamaba el perro de Tintín? Ningú. Quin va ser el primer ésser viu en trepitjar, en fer un viatge espacial? La Laika. No era un gorila. Era una mona. No, Era una mona. un gos. Era una mona. Un gos. Me van al Nico abans del gol. No, com igual, ja menja. Com has dit que... Laika. No, però en plan la pregunta. Que quin ésser viu van abans de la llum? Jo me'l sé. El Puig de Munt. Hashtag humor. ¿Qué cordillera montañosa separa Europa de Asia? Els Pirineus. Sergi. El Caucas. Molt bé. Cony és aquesta muntanya? Jo no el Pirineu. Pitjor que jo. Quina és la capital d'Alemanya? Res. No, de Alemania no es Berlín. Sí. El Pirineu. El Pirineu. Què va abans, la tecla o la cori? La tecla. Espera. Quin era l'ofici de Sant Magí? Fer petit. De què treballava Sant Magí? No. Aquesta és Santa Tecla. És de Tarragona, de Rebo. De donar-li feina a la puta. De què treballava Sant Magí? De fuster. No. De donar-li plaer a la tecla. De proxeneta, tio. Proxenet? I això què cony és? No sé què és un proxeneta. No. És el que ven putes, no? Què? Fa algun putes. Qui va demostrar la llei de la gravetat? Xiquets de Reus. Hòstia, tio, ara que dius això, jo vull anar a veure la diada. Merci, Gràcies, igualment. gràcies. Gràcies. Frondo Bombón al YouTube. Manera de menjar San Masini de Rocky. Bueno, bailets, que això és etern i no s'acaba mai. Que ara el càmera dirà qui ha guanyat i doncs tindrà el plaer de fer un vídeo amb mi, d'acord?
Vinga, dona el veredicte. Com ningú té ni puta idea qui ha guanyat, A veure, tu més o menys sabràs qui més ha respost. Ningú ha apuntat, no, jo, el que més ha respost ha sigut el Joan, juraria. Per això, farem tots un altre vídeo amb la Flor de Bombón. Aplausos, sisplau. Pues ara. Vinga, ja està. Bueno, adeu-siau, mos veiem en els pròxims vídeos. Espero que us hagi agradat molt i molts petonecs. Adeu.